La necessitat de preservar el nostre entorn natural ha estat l'eix de la primera jornada familiar mediambiental celebrada al matí del dissabte passat a la plaça de l'Espolsada. A través de xerrades, tallers i activitats per a infants, es va gaudir d'una matinal força concorreguda en aquesta primera cita mediambiental a Premià de Dalt, organitzada de forma conjunta per l'Àrea d'Entorn Verd i Sostenibilitat de l'Ajuntament i l'ADF local. Supercontents de la iniciativa que, juntament amb l'ADF, que tenim una estreta col·laboració i del qual estem molt orgullosos, s'ha creat aquesta jornada mediambiental única, perquè des de l'inici que es va crear l'ADF, l'any 86, no s'havia fet mai una jornada d'aquestes, i que s'hagi escollit Premià de Dalt o s'hagi fet des de l'ADF de Premià de Dalt, doncs, bueno, és satisfacció màxima. Llavors, bueno, és per conscienciar una mica des d'allà, des dels nens, des dels més joves, de la importància de tot el tema mediambiental, dels nostres boscos. A més de l'ADF de Premià de Dalt, també van participar en aquesta jornada les ADF del Maresme. S'hi van exposar vehicles d'intervenció i un circuit de karts ecològics que van fer gaudir els més menuts. També van experimentar amb un simulador d'incendis i van conèixer el funcionament de les ADF i què cal fer en cas d'incendi forestal. La veritat és que això va sorgir arrel de que volíem promocionar una miqueta l'ADF de Premià de Dalt, volíem fer una recollida de donants de sang, i la veritat és que ens ha fet molt gran. Necessitàvem un mínim, necessitàvem un quòrum de persones, ho vam extrapolar a tot el Maresme, els companys de totes les ADFs del Maresme va ser afirmatiu, volíem vindre i disfrutar d'aquest dia, i vam acabar muntant una jornada mediambiental gràcies, evidentment, a la col·laboració de l'Ajuntament i en especialment al Departament de Medi Ambient. Sense ells no seria possible tot això. També empreses col·laboradores com Mobil Park, Emprenta Bigut, que ens han preparat diferents activitats per fer amb la canalla. Xerrades diverses sobre incendis forestals i canvi climàtic van completar el programa d'activitats, que també va incloure un taller per a construir menjadores per ocells amb materials reciclats, a càrrec del Consorci del Parc Serralada Litoral.